Avui, en píndoles contra els errors de l'autoconeixement, us vull posar en guàrdia del mentalisme. El mentalisme és una línia de treball psicològic, una línia de treball d'autoconeixement, per dir d'alguna forma, que afirma que tot el que nosaltres repetim al nostre interior s'aconsegueix. És a dir, que només he de repetir coses per aconseguir-les. Això és veritat? En part sí, i en part no. Llavors us ho vull explicar. En part sí, perquè tot allò que jo repeteixi i sigui veritat anirà calant dintre meu i canviarà la meva mirada. Per exemple, si a mi m'havien dit que jo no era una persona digna d'amor, el fet de que em repeteixi moltes vegades sí, sóc digna d'amor, anirà canviant aquesta programació que tinc, perquè el que va entrar per la oïda i era fals, sortirà per la oïda. I totes les evidències científiques parlen que quan nosaltres repetim una idea que és certa, acabem reprogramant el nostre cervell, acabem reeducant, més que reprogramant, reeducant, i veient la realitat tal com és. Però atenció, això només serveix per coses certes. I en canvi hi ha cursos que diuen que tot el que afirmis ho aconseguiràs. Que tot el que tu pots imaginar, en tant que ho pots imaginar, pot ser real. I a la millor això pot ser així amb els mons de Yupi, però el planeta Terra no. Ho dic perquè un curs que et diu que jo em curaré, jo què sé, d'un càncer repetint frases positives, per mi és molt perillós. O un curs que diu que cada dia estic més jove, més sal i tinc més cabell, doncs aquest curs és molt perillós. En resum, un dels errors de certes línies de l'autoconeixement és creure que qualsevol cosa que dic canviarà la meva realitat. No. Qualsevol cosa que dic canviarà la meva realitat interna. I si dic tonteries, em tornaré més tonto. I si dic coses certes, la meva vida millorarà. Ja sé que la píldora d'avui no sembla molt profunda, però és que justament avui, parlant amb una amiga, que me l'he trobat, em comentava una sèrie de coses, d'alguns cursos que havia vist per internet, que francament feia esfereir, feia por. M'acomiado de vosaltres demanant-vos que sigueu prudents, que repetiu frases, clar que sí. Quines frases? Les que us ajuden i són certes. Però que poseu en quarantena i us allunyeu tant com pugueu de cursos d'autoconeixement que en realitat són màgia. Repeteix això i el teu món canviarà. Si tu penses que l'atur desapareixerà del món, pensa intensament que l'atur desapareix del món i així succeirà. Tot això és filfa, és mentida. Dit això, convidar-vos a que visiteu la meva pàgina web, a danielgavarro.cat en català, danielgavarro.com en castellà, i veureu que tinc llibres, tinc podcasts, tinc articles i tinc cursos que us poden servir per créixer interiorment d'una forma sòlida, assenyada i equilibrada.